Des de la marca de ciutat de festivals, congressos i esdeveniments, celebrem el 5è aniversari del Foodie Fest, ja que la primera edició en 2011 se va celebrar a Vila-real, van voler que tornaren, com diu el seu eslògan, tornem on van començar, i se celebrarà del dia 29 d'abril al dia 1 de maig en la plaça de la Mayoranda. Hola, mi nombre es Carlos Bru, soy uno de los organizadores de Foodie Fest junto a Isaac Isidro. Foodie Fest es un mercado gastronómico sobre camionetas de comida, se llama Comida sobre Ruedas. Va formado por un convoy de vehículos que llegan de todas partes de España, incluso de la provincia de Castellón. Y bueno, pues van a ofrecer 13 propuestas gastronómicas diferentes. Van a haber música en directo, talleres para niños y conferencias de la mano de Fundación Globalis. El meu nom és Edurne Zubiria i sóc la directora de Fundació Globalis. Dins del Foodie Fest s'han organitzat diferents activitats i nosaltres estem col·laborant en ells perquè considerem que és un event que gira al voltant d'un canvi en el consum d'un consum gastronòmic i que això pot generar noves oportunitats per a l'entorn empresarial. Aleshores hem organitzat dues jornades, una el divendres per la vespre a les 7:30, on parlarem de noves oportunitats vinculades al sector de l'hostaleria. Contarem dues persones, una d'elles es parlarà sobre les noves experiències que estan buscant els consumidors a l'hora d'anar a un restaurant a consumir, i per una altra part tenim l'impulsor del Food Trucks Espanya, que ens contarà un poc sobre la tendència del street food, de los food trucks, i com això es pot reenfocar i convertir-se en una oportunitat de negocis per al sector de l'hostaleria. I el segon dia el que tenim és una taula redona on es presentaran diferents projectes empresarials en diferents fases de maduració, però tots aquests vinculats al sector de l'hostaleria. Tenim empreses que venen productes, que venen servicis, empreses d'aplicacions mòbils, de plataformes web, que ens contaran un poc on ha identificat una oportunitat empresarial, com això ho han transformat en un projecte empresarial i un poc on està la seva innovació. Convidem als veïns i a les veïnes que vinguin a aquest event, que no només serà gastronòmic, sinó que també té la seva part d'oci i cultura, i on tindran xerrades, tallers infantils i gran varietat d'actes.